papá, Muy buenas a todos, estamos aquí en un nuevo vídeo y hoy vamos a grabar un vídeo y que vamos a jugar escuadrones con mis amigos. Hola. Hola. F. Creo que ha sido muy esponosa que esta intro con la que van a pillar en Joan, ¿eh? Que mira que era esponosa que ella. Ya heu començat el directe, no? Sí, Joan. Què directe? Joan, aquesta intro que acabem de fer és més penosa que la que vam fer jo i tu, eh? Més penosa. Sí, més penosa, més. La més penosa del món. Quan ho vegi una persona dirà, ai, tio, més penosa del món, no ho dono like. Més penós, xavals, que no es pot fer més penós. Ara vinc. No es pot ser més penós. Joan, que estem a la... on tenen? Joder, on em va pijar. Jo què sé, tio. Caga, Òscar, has de cagar, collons. No. Jo aquí veient algú i down. Però on anem, no? Però tens que parlar. On anem? Ja estic, ja vull marcar jo. Anem a Torres Salat. Tu l'has marcat de canvi. A Torres? Estem morts. Anem a Albercas. Albercas. Va, millor Albercas. Sí, a mi no estem arena, tonto, Joan. Ets tonto, no estem arena. Ai, cau molta, Bueno, igualment si vol anar, si vol anar a Albercas, deixa'm anar a Albercas. La meitat de gent d'aquí és bot. Els 50 bots, tio, 50 otakus. Sí. No ho crec. Ara jo tampoc. Jo crec que hi ha més bots, eh? Jo crec que hi ha més bots. 60 bots, 95 bots i 4 otakus, que els 4 otakus som nosaltres. Aquesta sí que m'ha agradat, eh? Però som una merda. 96 no seria 96 bots, no? I un otaku, que qui és? Guiu, nosaltres som una merda, eh? No som otakus, nosaltres. Som una merda. Nosaltres som els bots de la partida. Ens hem de ficar en modo dios i a tomar pel cul. No, jo no tinc modo dios. Jo tinc poc, em sembla. Jo tinc modo mil de filla. Fiquem-nos tots en modo dios. Jo el que tinc és modo mil de filla. 96 bots, 96 otakus i 4 bots. Els 4 bots som nosaltres, els 96 otakus són els altres. Ui! Un mort? Sembla que en Roger no és tan bot com nosaltres. Ara venen tios en cotxe, no? Ja estem perfecte aquí. No necessitem tants de dius aquí. Dos morts. Això no és... M'assembla que en Roger no és tan bot, eh? Espanya. En Roger no és tan bot, eh? Bueno, aquí hi ha els bots, Ah, va, que hi ha els bots. Ara que parlàvem de bots, apareixen, no? Aquí hem matat un Brutus. A bones hores apareixen. Pues sí, això és veritat. A molt bones hores. No m'ha deixat ni lutejar, tio, aquells tios. Ja. Bueno, jo tinc escopeta. Jo ja vaig bé, eh? Amb una pistola blava. Joan, puja! Fent el meu cotxe, tio. La cançó està guapíssima. Si voleu un fusil, us anem al petó. Ui, jo no vull pujar per si de cada dia copyright. Joan, puja en el meu cotxe. Has atropellat. Collons! Collons, diu, què fa d'atropellar la gent? Collons! No hi ha cançó. Para de canviar! I ara mentre es lotejant. Com ho? Tia, van amb un Ferrari. Espera. Sí. Te voleu un mini? Ui! Què ha passat? Ah, no, res.
Si no puedo escuchar. No, bueno. Si no puedo escuchar yo ni sí yo. Puedo escuchar. Si no puedo escuchar ni yo, Iván. Yo necesito. Yo sí que voy a escuchar, dos que era. Ah, voy a escuchar. Bueno. Voy a escuchar. No, no, que no voy a escuchar. Huedita bobeo, huedita bobeo. Pues tengo una puerta que ni te la creas. Tengo, tengo inteligencia, no soy más. Soy, no soy, no soy tonto como vos. Tú deixa-me algú que yo voy a matar algú. O que dit, ho sento, ho sento. No, si sí, Joan, Joan és veritat, eh. Jo zero, patatero. Quina tio, tio? Ah, mira, que tinc, tinc a tres tios. A tres? Bing, bing. A tres, a tres. Ui. Estan rematant. Ah, no. Val, jo n'he matat a un. Mort. Estic amb ferrari. Remateu el bot, a l'esquim de bot. Remateu l'esquim de bot. Ah, no, Laura. Vale, és aquesta. Ja està. Tots rematats. I en Guiu? Vale. Jo i en Guiu som com germans. Estem al nivell... S'aconsegueix l'esquim al nivell... 100, bueno, al nivell 92 tu i un tio. Jo el mato, tio. Mato, mato. Com et mati, jo no sé. Ei, no, no, pobre Ferrari, aquí. I us ho dic, si no hagués el teu like en aquest vídeo, la vostra mare s'ho retirarà per la vostra finestra de la vostra casa, eh. Tio, Joan, t'has passat una mica. Així que doneu-hi like. No te'n passis com l'altre vídeo, eh. L'altre dia, me'n vaig passar massa, eh. Sí. Però aquest, aquest és veritat. Si no ho feu, malament, eh? Muy ara mal, tenim un nou invitat que és en Roger. Tío. I el nou invitat serà un esquelet. En Roger no és un esquelet? Jo sóc un esquelet, Joan. Joan. Encara diu que sí. Joan? Joan, torno a dir? Hòstia, aquí, aquí hi ha qui va ser d'aquelles de pescaos, eh? Aquí hi ha qui són els de pescaos. Pobre Ferrari. Pobre Ferrari, que vas tirat a l'aigua. Que va. Un pescat de sorbete morado. Oh, 42. Guiu, per què ho malteates així? Perquè no m'acosta res. Què passa, li has patat les rodes o què? Algú vol uns pescadors, aquí? Ah, que tinc, tinc el de... Oh, pescador sorbete, un nou estiu, morat. Sabeu, sabeu que tinc... Tinc el de... Sí, ja ho he sentit, ja ho he sentit. Ja vinc. Ui? Vinc, vinc. Jo també vinc, vinc. Vinc, vinc. Això és una pistola que fa vinc, vinc. Bum, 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 bum. Vinc, vinc i bum, bum. Meu. Ah, està aquí! És una Rizzi. Ja. No t'havies enterat. No, perquè encara no l'havia vist. Jo li he fotut una escopeta. La tinc aquí! Ui, toca d'art. On està? Ah, has pujat allà dalt. Ah, puja, noi! El Pepe! Anem a per ell. El Tito Juan ja està ahí. El Tito Juan. El Tito Pollas. El Tito Pollas. No tengo polla. En sèrio, no en tens? La pira per aquí. Qui no en tinc, qui no està... No serà el que no farà pipi, no? Que Oscar mai ho diu... Què està, tio? Diu, he d'anar a fer pipi. Oh, que dolent. Ja, però dic que vaig al lavabo, no dic que sí. On te s'ha ficat? No sé. S'ha cagat, jo crec que s'ha fet merda i s'ha tirat. Està bugant, està bugant. Jo crec que s'ha fet merda i s'ha tirat, eh. Ai, a la vegada. Aquí, ho tinc, ho tinc. A veure, a veure. Estàs retres. Vale, vale. No tengo armas.
Ah, és el seu company! Quina és t'importava aquesta? Una riti! Oh? No t'ho prendre, faig prou viu. Tinc aquí la companya. És tot un escuat. En Joan té els fallos, eh? Un escuat. M'he quedat sense mats. F. Jo no ho tinc. Que no va, broma, queda un escuat. Per disparar xupiusa. Per disparar xupiusa. Un mort? Sí, la xupiusa. Està aquí l'altre. Ja, ja. Tiro granades. Faig un forat, tira, ràpid! Ja, ja! Ai! Tocada? Mort! Es caça! Ah, no és aquell squad, estic a dos de vida, teniu cures? Sí, Joan! Vendes! Tres botis! Tres botis! Bueno, ja me queda un boti. Estem durant aquesta partida, Òscar, te'n recordes la partida, la començament, ens anàvem matant? Sí, sempre. I en aquesta... Em vam sobreviure, por fin, eh? Por fin. I per cert, si no heu vist aquest vídeo, en el canal de l'Òscar ja ho tindreu allà. Amb el paio Roger, o t'has equivocat? On està? M'acaben de baixar el de FPS. Per què? Rebentro el Ferrari. Estic enfadat. Sí, he rebentat jo el Ferrari. Qui t'ha enfadat? Qui ho vols, minis? Que bona, calma. Ojo, m'ha tocat 5 d'or rebentant un sofà. És igual. Tinc body, per si m'acaba amb mires. És que clar... Si rebenteu sofàs, us adona l'or. Però els d'arena són tan rics... Tinc un tio! Un palito de pescao. Hòstia, és un espame. Si estiguéssim arena, si ens trobéssim aquells tios ja... És un espame. M'has planejat amb su fusil. Que ja s'hi acompanya, no te'n mordeix. No! Guiu! Reviu-me! Jo no hi arribes! Per fi, per fi! Ja va! Jo, company! Company, company! Jo mato, jo mato! Passa, passa! Ai, Òscar, tio! Entra! Entra! Vigileu, vaig a matar l'altre! Entra! Sí, és aquella. És la risa del principi. Ja li pillo jo la targeta. Són dos, han vingut el seu company. Vaig a revivir, Òscar. Tu, us encargueu-se. No, en Roger l'ha mort. Roger, no puc, un moment. És que ajudeu. Jo estic fent revivir, Òscar, sense una mà no està en res. Està tocada la Rizzi, està molt tocada, s'està curant. Joan, deixa'm-la de cargar la tàctica. Joan! Aguanta! No me deixa construir. Jo en tinc pocs, jo en tinc pocs. Mira que està allà baix! Però si no et vols, guio. Deixa'm bales, algunes. Joder, que pesat. Babes, té, babes. 5, però sóc que te puc donar. Aneu a matar els tios. Són bons. Vigila que la Rizzi va franco, eh? Mira'l, s'està curant. Bé, Joan. Vale, la meva targeta, porfa, i la d'en Roger també. On està la Rizzi? La meva targeta. Està mort la Rizzi. Aquell paio l'ha mort. Sí. Pot ser, mira, sí.
Aquí hay un arma mítico. Mira, otro. Joan, me deixaràs el meu loot que hi ha aquí. És que aquest és el meu loot. Hòstia, que tinc 91 bales d'escopeta. I me deixaràs les bales d'escopeta. Ja te les he deixat totes aquí. Tot això serà meu? Sí, tot això és el teu. Vale. Tapo un cubo. La puc pillar minis? Sí. Tapa en un cubo, però Joan. Tapa el loot en un cubo. Vale. I puc revivir jo, Òscar? Va, revives. Va, espera. Que farà un desafió, no? Suposo. Sí. Ui, la tormenta, no podré pillar el meu loot, jo. F. No, si no aniré a la tormenta. A pillar el loot. Si us revivixo, sense que me facin un feien cas, com es queden dos tios? En sèrio, només dos? Ah, com es queden dos tios. Sí. Hem fet tota la partida d'Overpass. Fiqueu els comentaris si us heu enterat, perquè jo no. Sabeu que queden 4, 5, poquíssims tios. Vamos, no m'ha apuntat? Ja, perquè, que és la d'en Johnny, sí. És la d'en Johnny, sí. Sí. Aquella de revivir-los quan estan... Aquella de revivir-los quan estan al terra, Joan. Aquella de revivir-los quan estan al terra. Un mort? No, m'ha comptat un mes, m'ha comptat un cop. Tinc un mort aquí. Pistola. A veure, què puc fer un fracat? Vamos! Qui va mort? Qui va mort, tio? Jo no. Jo tampoc. Jo m'estava curant. Fem una altra? Va, fem una altra. Primera partida, una victòria. Això se mereix un like. Això ho pujaré avui, eh? Què? Ho pujaré avui. Sí. Però això se mereix un like, en sèrio. La victòria es mereix un like. Aquí tothom ha mort. Jo, com que estic subscrit al canal d'Òscar, li donaré un like. És que tothom s'ha quedat... Qui no? Tothom ha mort que s'ha quedat herido, però l'únic que no s'ha tingut que revivir per la furgoneta ha sigut en Joan. Uai, el meu bebé Joan, no? Tots els has revivit a la furgoneta. M'he matat el penúltim a pistola, a grisa. Ha sigut un terror, Naubert. I l'últim aquí l'ha mort. L'últim aquí l'ha mort. I tornem a anar? Va. Però l'últim qui l'ha mort? Què? L'últim qui l'ha mort? Perquè jo no, eh? Està gravant. El Berger. Què dius, Roger? Hi ha una llamarada. Roger. Roger, perquè has dit que estem gravant. El Berger. Ara, el meu germà. S'ha escoltat, eh? És la d'Overcast adormentides. Bajo canoa. Saps què pots passar? Estic a punt de pujar el 27. Saps què pots passar? A punt de què? De pujar el 27. Diu, el tóxico parles? Diu, el tóxico parles? El tóxico parles? ¿Qué me pasó? ¿Qué me pasó? Se ha ahogado. Cae mucha gente. Cae mucha gente. No intoxiquido la gente. Cago en la hostia. Toma, cofre legendario. Pero que yo no tengo arma. No tengo arma. Jo no tinc arma. Vaig estar bé de wifi ara. Collons, jo ara, eh? Jo ara vaig bé, eh? Jo no sé per què, però en ordinador vaig bé. Nois, us ho creieu? Ningú un cofre en una casa. M'ho crec molt. Jo porto 3. M'ho crec bàsicament perquè m'ha passat, eh? Un mes a la piscina n'hi ha un. Joan, m'ho crec perquè m'ha passat, noi. Ja, és l'Argustín. Tinc un tio. Què passa? Ah, tens un tio. Què fa, Tepico? No sé. Que fot a pico. I tu què fots sense matar-lo? Fot un capot. Ui, encara mataran un altre.
Dos tios morts? Diu el tòxico va a per 10 de vida per allà. A dos. Sí. Tens, va tens set, escopeta, a set. Sí. Deixa'm el rematar, deixa'm el rematar. Gràcies. Deixa'm la pedra, Joan. Ah, la pedra. Deixa'm el cofre. Aquesta casa era meva. Joan, per què m'has vingut a robar la casa? Perquè no tinc arma. Un altre mort. Però vés en una altra casa, si no. Estan totes ocupades. Ja on tu vas a la teva casa? Però tio, no trobo ni una escopeta. Ja porto dos fills. Què passa, que no hi ha escopetes aquí o...? Ah! Què? T'has mort, a tu t'afecten. No ho sabies? Només t'afecten a tu i als dolents. A mi no m'afecten. T'has tirat una granada, ja. Roger? Sí. Sí. No, no, tinc bote, tinc bote. Ah, doncs obro aquí, que hi ha oro. Què fas, Roger, amb la teva vida? No sé. No gaire res, de tu. No, ja ho veig. Deixa'm el bote. Ja ho veig, que no fa gaire res, de tu. Ja ho veig, el sirope. Ho veig molt bé, que no te puguis desfer. Hola, sirope. Se ve desde una hora de lejos. A la mentira sirve por un barret. Todo poco. No, es ojalá turne sin barrets. Ah, es que... A la próxima temporada... Joan, tothom... hi ha el barret. Hi ha un barret, eh. No, no, bueno, però serà que va a l'or. Que toquessin o... Que toquessin. Aquí ve amb cotxe. Jo vull dir barret gratis. Però el barret aquest no... No té... treu 10 de vida al cos. Això no és un barret. 10 de vida? Allò és una estafa. 10 de vida? M'has ben dit. Jo cap treu 60. Què hi ha? No hi ha, però això deu ser el tir. Però això deu ser el tir. Quan explota, deu ser... deu fer més mal, suposo. Perquè d'un barret explosiu. M'estan tirant de... Soc jo, soc jo. Tio, que puta d'avui. Tio, que cabre, Joan. No t'adonc. Sí, però m'he espantat, saps? Jo puc tenir la vostra vida. Jo sóc que vaig tirar granades per a tot arreu. Vamos, por fin escopeta, hòstia. Joan, mira com ha dit un ordinador. Por fin escopeta! Joan, mira com ha dit un ordinador. Què? Ha dit-ho bastant millor que amb Switch, eh? Sí. Sí. És que s'ha dit amb el millor ordinador. Ja, perquè amb Switch jo no sé ni editar. Perquè sóc un... Però Joan, no saps editar? Sí que en sé. Tio, no hi ha... Mira, un desafío. És car legendària. Ojito, eh? Un altre kill. Jo sempre edito, eh? Bueno, sempre no, perquè no podies editar abans. Ja, bueno, però ara... Ara que puc, doncs sempre edito. Edito molt, molt ràpid, eh? Jo no, jo no... Jo no edito molt, saps? Roger, vine, vine. Ja m'estàs preparant, ara. Mira això. Vinc, Òscar. Quantes kills? Jo una. Què passa? Jo porto 3 kills, Roger. Jo porto... 2 kills. Ei, cabrón. 2. I l'Òscar, quantes kills portes? Jo no m'he trobat a ningú. Zero. Aquí n'hi ha un. Jo, one. Jo estic forrat de bales, eh? Tinc gent. Ara ja deixem. Mort? Viu? Guiu, espera-me, Guiu el... tòxico. Té, Roger, pilla això. No, jo sí que tinc els lleus que m'estan... Jo tinc la penya, també. I vaig amb un cotxe que no avança. El cotxe no avança, chicos. No avança. Hola, Roger, per l'escopeta. Que són dos. Toma, un mort! En Franco, en el cap. M'heu de deixar el loot, eh? El loot és meu. El loot és meu. El loot, el loot, el loot. Que l'he matat jo. El loot és meu. Tinc un duo. Roger, no m'ha robat. No m'ha robat el loot, eh? Adéu, m'he cagat, tio. Un mort? Mort.
Tinc més aimbot amb ordinador, xaval. He mort a una... Que tinc tot un duo aquí! Corre! Home, jo m'acabo de carregar una aura i un grut. Ah, es veig. Ah! Els tens a baix. Ja ho sé on estan. Un mort. Per tot. Trenta. I l'altre? Està mort. Mira, ja tinc escopeta. Ah, tens Franco Epic, tio. Sí. Ja ho ha dit des del començament. He caigut en una casa i el primer. Cofre legendari. Ara sí que m'he fet tot. Franco Epic. Que Òscar està lluny una mica. Que pot ser ben Òscar pescant. No, matant un trio. Papa, se va cap a espaus. Són més macos, la gent, tio. Ei, disparen! Ah! Van, m'han donat. Me la llevo todas, ja em porto 4 kills. S'han puntat a quatre. Jo també em porto 4. Jo em porto 3. Jo també. Jo 4. Ui, anem al punt, no, millor? Tu què creus? Que sí, no? Tu què? Que sí. Doncs agafa! No tinc ni pedra, jo, de noob que sóc. Noob. N-O-O-B. Bé, anava a dir bé, baixa. Noob. Noob, noob. Ja n'ets un noob. Ui, què fas? I tu també. Jo? Sí, és la veritat. Que jo t'arrabes. No, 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 no t'ho dic. Ah, tu, tio. Tu. Una llama. Tu, tio. Una llama. Ràpid, secuestia-lo. Chico, i és un mago. No tinc babes, tio. Va, en sèrio, no tinc babes. Teniu babes? No, però la pidaré jo, això. No, però viu, surt! No, viu! Sí, hombre! Sí, no, no, tio! Sí, ma. Com va? Bomba la xaca! Aquí hi ha una pissarra! Sí, és... Contrato! Què hi ha? Una pissarra! No, l'he fet jo, contrato! Bueno, no m'ho deia, hem fet un contrato! Sí, aquí pots fer contratos! Ho dius. Ho dius, perquè ja l'he fet. I encara... Anem a matar-lo. Ara vinc. Jo el vaig a matar. Encara? Ho dius. Sendeu? Han sortit els bots. Escolta, que hi ha gent matant-lo. Hi ha gent. On t'has sortit els bots, per cert? L'han matat. No, l'he mort jo. A Franco. Acabem de sortir bots per aquí, Surten quan passem per davant. Estan més empanats aquests paios. 24. Empanats. Que xocat. 105? Jo crec que 105 en un. Toma un mort sense apuntar de no sé quants metres, tio. Guiu, has mort el que havia morit jo. El que havia deixat tocat jo. Atarro una terrorista. T'has mort? Estàs amb la barra d'ostres, no? T'has tocat. Oh! Però guiu, que no m'has tocat. Joder. Si ja te vull tocar, mort. Salveu! Algú m'ha revisat. Una mica mancos, ja sous. Salveu, salveu. I les armes de Mandaloriano? No ho sé. No les tenen. Les té l'Òscar. Què l'he de tenir jo? No. No! Perquè hi ha un tio aquí! I perquè hi ha un tio aquí? Per cert. Mort. Al punt, nois? Tampoc les té.
Yo moro. ¿Tú por qué la muerte del mandaloriano? Moro por tormenta yo. Si está aquí de pano. Ya, pero yo voy a vindo de vida. Sí, yo también. Yo voy a tata. Pero arriba, ¿teniu botis? També queda tu set de vida. Me queden dos barres i mitja. Teniu botis? Ah, sí, no sé. Roger, cuidado. No. Ara et fotré un esnipazo. Roger, cuidado, que tinc por de tu, eh? Vale, tinc por de que li calgui un esnipazo. Anem a pel tio, no? Mira. Anem a pel tio. Anem a pel meu tio. L'han mort. Mira. Anem a pels paios que l'han mort. Òscar. Sí, també. També, Jo estic aquí. Aquí n'hi ha un. Aquí n'hi ha un. Quants mans teniu? Jo en total, entre tots, tinc... Una ribi. Ribi pico. Ara ja no. Estan aquí. Estan en els bots. Aquí mireu, us aviso que jo i Òscar ens hem comprat nivells, perquè estem un nivell altet, sí, bueno, i ens hem comprat nivells. Al cap, un altre? Això és el que dic. N'hi ha un altre, n'hi ha un altre. Allà n'hi ha un, per allà. Teniu Franco, vaig sense. Jo no... El de les mítiques, ah no. Pensava que eren les mítiques. Franco legendario. Aca legendaria. Que jo vaig amb una de dragón legendària, xaval. Què? Una cosa, en el vídeo es podrà veure com li cardo un 105 i un 262 en un pai, va. Una mort i me quedo molt segur. Jo porto molt bon loot, eh? Jo porto. Aca legendària, un subfusil con silenciador blau, escopeta tàctica blau i Franco legendario de 15 vendes. Us dic el meu, porto Aca en verda, Scar legendària, un mini, escopeta brisa i subfusil silenciador verd. Jo porto, això tornem a guanyar la partida. Jo Franco tirador èpico, escopeta cor... Ai. Tàctica blava, fusil de salto gris i dos esportistes. Jo porto tàctica blava... No sóc jo, tinc un tio a darrere. Jo porto tàctica blava, aca legendària, sniper blau i una de dragón amb legendària. L'heu matat? Sí, ja l'he mort. Els paios que havien mort o que tenien que matar, que eren els que han mort, jo en un li he quedat 105 que l'he mort i l'altre li he quedat 252. Els comentaris, nois, que si guanyem aquesta partida, sa mare, us hem de subscribir sí o sí, eh? I si l'heia un tio allà. Si guanyem aquesta partida, farem dues victòries en les dues partides. Hi ha gent aquí? I un paio aquí. Un mort? Me jugo a vida, 87 de vida. Dos, morts. Ja estan morts. Tinc molt d'aimbot amb l'ordinador, tio. Un altre mort. Queden dos tios, queden dos tios. L'he matat. El que us estava disparant l'he matat. Va, la guanyem. Queda un tio. Esto se gana, güey. A no ser que el paio faci la jugada d'en Buga. Bueno. Clar. Mort! Bona! Ho he començat a espavallar. Chicos, això se mereix una subscripció. Va, anem a la segona. Eh que sí, Òscar? Eh que sí, Òscar? Sí. Va, Òscar, no, un moment. No paris el vídeo. Per què? Fem una cosa. Fem una cosa. Sí. Fem una altra partida. Si la guanyem, tots subscrits. No, una altra no, que ja porto 35 minuts.
¿Qué? Yo he hecho el vídeo, que porto 35 minutos ya. No, bueno, es para nois, el vídeo ya. Va. Nois, yo me he de pirar. Deu. Yo también, deu. Yo voy a ir dejando el vídeo por aquí hasta el próximo vídeo.